Què passa? Avui vinc a justificar l'odi que li tinc i que li té el Gremi d'Història de l'Art a la Mona Lisa. Primer que tot, la meva opinió personal és que la Mona Lisa és una merda. Ara bé, òbviament, com a historiador de l'art, pense lo mateix. Anem a veure, està plena de merda, dona asco, està més bruta que un piso d'estudiants en època d'exàmens. Que ahir ja sabeu que la gent ni es dutxa. I així és impossible veure tot el que caracteritza les obres de Leonardo da Vinci. Ni la gamma cromàtica, ni la tonalitat, ni la llum, tot out. La còpia del Museu del Prado, del seu obrador, està millor i jo no veig que se li doni tant de bombo. Esta segueix sent un simple retrat, però almenys mos val per a saber com seria l'original si no estiguera plena de ronya. Louvre, per favor, neteja-la. Ja ho tenim bé, eh? Museu del Louvre, o com collons et pronuncies. Hazlo, que seguirà donant vergonya aliena, però almenys estarà neta, toca. I bueno, tu em pots amollar, vale, però és que segueix sent una obra del mismíssimo Leonardo da Vinci, no? I mira, no em calfes que si volem tirar d'este argument tenim moltes obres de Leonardo 1000 voltes millors a esta bazofia. Que sí, que a nivell tècnic estarà molt bé i tot el que tu vulguis, que podem trobar cosetes en ella que també tenim en altres obres de Leonardo, però és que és un retrat. Un retrat que ha fet un dels grans artistes del Renaixement, però no deixa de ser un puto retrat. Un puto retrat. I avant, ja està. És que ja ho tenim bé amb tanta idolatria, no? Mireu, hi ha obres del mateix artista que li peguen 1000 voltes, com la Verge de les Roques, o l'últim sopar. Esta està en Itàlia i jo que estic d'Erasmus encara no he anat a veure-la, saps? Però encara tinc temps. Sense anar més lluny, si volem parlar de retrats, ell mateixa va fer La Dama de l'Ermini. I el Rafael, que sé que el cantant té més anys que Matusalem i podria ser ell, però no, estem parlant del pintor, va fer La Dama de l'Unicorn, que sin ser jo de retratos ni nada de eso, ja em pareixen com a mínim més interessants i més xulos Tampoc tant. que la Mona Lisa dels collons. És una pintura més, ja està, fin del debat. Y vale muy bien. Encara pots eixir-me en la de, bueno, si és tan famosa serà per algo, no? Pues raó no et falta, però no perquè siga lo más de lo más, eh? La fama a nivell mundial li ve perquè en 1911 un italià, Vincenzo Peruggia, la va mangar del Louvre per endur-se l'altra volta a Itàlia. I la premsa es va posar en modo se busca, se busca. Perquè, clar, tampoc és plan de regalar una obra de Leonardo da Vinci, no? I, clar, què va passar? Que tot el món veia constantment la cara de la Gioconda i quan es va recuperar en 1914 ja s'havia convertit en un icono popular i el mal ja estava fet. Ja era massa tard. És més, un dels millors profes que he tingut va parlar d'això i va dir: dins de la producció d'obres de Leonardo no té res d'especial, però a voltes una bona campanya de màrqueting funciona. I vaja que va funcionar. Me cago en Déu. I de veritat que no sabeu el mal geni que m'agarra quan veig algú parlant bé de la Mona Lisa, eh? No puc, de veritat que no puc. És que em posa negre, no li trobo una explicació racional per molt que ho intente. Vull dir, tu escoltes per ahir que un simple retrat és l'obra més important de la història de l'art i tu vas i t'ho creus. Con todos mis respetos, que jo sé que hi ha gent que no ha estudiat història de l'art, però vull dir, és que és un retrat, per favor, no! Però vamos, en conclusió, si no fora per aquell bandarra italià, no hauríem de sofrir masses de turistes que van al Louvre només a fer-se un selfie en l'obra més sobrevalorat que ha existit mai. I ja per a tancar, com va dir sàviament el meu professor, probablement si no l'hagueren trobat mai, li hagueren fet un favor a la història de l'art.